Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Un total de 2.050 alumnes de quart d'ESO de Terrassa posen a prova, entre ahir i avui, el seu nivell d'aprenentatge. Són les proves d'avaluació de les competències bàsiques al final de l'etapa obligatòria que convoca el Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Un fragment del Quijote o un article sobre la mort massiva d'abelles són les dues opcions de l'examen de castellà que s'ha fet avui. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat. El més destacat d'aquest dia ho fem en el següent sumari. L'Ajuntament de Terrassa torna a reivindicar la construcció de l'Institut de Can Roca. El centre va començar a funcionar el curs 2012-2013 en mòduls prefabricats i des de llavors no ha parat de créixer. I demà té lloc el 6è Congrés Nacional de Legionel·la i Qualitat Ambiental, que cada dos anys se celebra a Terrassa. L'objectiu és ampliar coneixements sobre prevenció i control de la legionel·losi. El futbol i el futbol sala català s'aturen aquest cap de setmana. La Federació Catalana ha convocat una vaga que afectarà la tercera divisió, la Lliga Nacional Juvenil i els amistosos previstos. Més de 66.000 nois i noies que fan quart d'ESO a Catalunya fan avui les últimes proves de competències bàsiques. Amb aquestes proves es mesura en quin grau l'alumnat d'aquest curs és capaç d'aplicar els seus coneixements, habilitats i actituds per resoldre problemes o situacions semblants als que haurà d'afrontar en el seu dia, tant si continua estudiant com si s'integra en el món laboral. Són els 120 alumnes dels 4 grups de quart d'ESO de l'Institut Can Jofresa fent les proves d'avaluació de les competències bàsiques que convoca el Departament d'Ensenyament. A tota la ciutat, segons la Generalitat, 2.050 nois i noies la realitzen simultàniament. A la comarca, més de 8.800 i a tot Catalunya, 66.500. Aquest dimecres, els nervis van de baixada perquè ja és la segona jornada d'exàmens. Han començat mesurant el nivell en llengua castellana. Un fragment del Quijote de Miguel de Cervantes, l'aventura de la cabeza encantada, o un article de La Vanguardia escrit per Josep Corbella i titulat La ciència apunta a los pesticidas como culpables de la muerte masiva de abejas, eren les dues opcions. Els dos textos han servit per explicar el significat de paraules en el context, relacionar conceptes i ordenar idees. Finalment, han hagut d'escriure 10 o 15 línies sobre una anècdota on figurin elements màgics o misteriosos. A segona hora s'examinen de primera llengua estrangera. Dimarts van començar amb llengua catalana i després matemàtiques. Per quart any consecutiu, aquestes proves permeten avaluar el grau d'assoliment de les competències bàsiques al final de l'etapa obligatòria. Una avaluació externa assenyala els punts forts i febles i serveix d'assaig general per les proves d'accés a la universitat que aquests alumnes faran d'aquí a dos anys. És bo tenir una avaluació externa perquè d'aquesta manera pots veure cap a on, en quin moment estàs i com hem d'avançar. En les edicions anteriors, aquest institut ha obtingut uns bons resultats en aquestes proves, diuen. Les correccions d'aquesta convocatòria arribaran als centres a partir del 7 d'abril. No deixem les notícies relacionades amb l'àmbit de l'ensenyament. La ciutat té tres dèficits educatius: la construcció de l'Institut Can Roca, així com els de les Aimèriques i l'Escola Sala i Vedrines. Aquest dimarts, l'alcalde i el regidor d'ensenyament han visitat l'Institut de Can Roca, que continua en mòduls prefabricats. Terrassa torna a reivindicar la construcció de l'Institut Can Roca. L'alcalde Jordi Ballart ha volgut mostrar el seu recolzament a la comunitat educativa amb una visita al centre aquest dimarts al matí, acompanyat pel regidor d'ensenyament, Manel Pérez, i la regidora del districte 5è, Eva Herrero. L'Institut Can Roca va començar a funcionar el curs 2012-2013 en mòduls prefabricats i des de llavors no ha parat de créixer. El primer curs eren 60 alumnes, ara ja en són 220. Fa 3 anys que l'Ajuntament va cedir a la Generalitat uns terrenys al carrer Fàtima, molt a prop d'on estan ara, però el centre no s'ha construït. El pressupost de 2014 comptava amb una partida per la redacció del projecte, però el de 2015 no s'hi contempla res. Constatar que aquestes no són condicions perquè ens es pugui desenvolupar amb total normalitat l'activitat educativa,
i per tant doncs, el que volem és que se'ns tracti dignament a la ciutat i que el govern de la Generalitat doncs, compleixi la paraula i en els terminis previstos, que seria el 2016-2017, pugui entrar en funcionament aquest nou institut. Però si no hi ha una partida en el pressupost del 2015, que està en tràmit en el Parlament, difícilment es podran complir els calendaris. El que està més pitjor és el pati, i tot i que per dintre els mòduls estan prou bé, necessitem un institut nou, necessitem espais, ens falten molts espais. El projecte educatiu intentem, amb esforços dels professionals que estem aquí, lluitant molt perquè no afecta el projecte educatiu, tot i així, en l'aprenentatge, l'organització i l'espai són importants també. Tots els grups polítics municipals estan d'acord en que la construcció de l'Institut Can Roca, així com el de les Aimerigues i l'Escola Sala i Vedrines, és una necessitat educativa de primer ordre a la ciutat. Per aquest motiu, pressionaran el govern de la Generalitat a través dels seus grups parlamentaris per resoldre una situació que pot ser realment complicada en només 2 anys. El programa Nascuts per Llegir s'amplia ara també a la Biblioteca del Districte 3 i al Cap Sud. Aquesta metodologia es basa en el treball conjunt entre biblioteques i els centres d'atenció primària i l'objectiu és afavorir el desenvolupament intel·lectual i emocional dels infants a través de la lectura. La Biblioteca del Districte 3 i el Cap Sud s'han sumat als espais que ofereixen el programa Nascuts per Llegir. El projecte educatiu que vol afavorir el desenvolupament intel·lectual i emocional dels infants a través de la lectura amplia així la seva presència al territori. Fins ara l'oferien els professionals de les biblioteques central i dels districtes 4 i 6, a més del Cap Rambla, el Cap Oest i el Cap Nord. El personal sanitari del Cap Sud ha començat aquest mes a presentar el projecte a les famílies interessades en el programa, que inclou un espai de lectura a la sala d'espera de pediatria. Pel que fa a la BD3, aquesta programarà activitats mensuals i oferirà un espai i un fons documental adreçat especialment a les famílies inscrites en el projecte. La metodologia de Nascuts per Llegir es basa en el treball conjunt entre biblioteques i els CAP. El personal pediàtric informa les famílies de la necessitat de fer activitats amb els nadons relacionades amb la lectura i els adrecen a les biblioteques. Allà disposen de serveis, llibres i documentació destinada a la primera infància. A més, les biblioteques organitzen activitats d'orientació, animació i dinamització. Més de 1.200 famílies formen part del programa Nascuts per Llegir des que es va inaugurar a Terrassa a finals del 2008. Totes elles s'han agrupat amb la finalitat de fomentar la lectura entre els infants de 0 a 3 anys, establint un vincle efectiu entre grans i petits al voltant del llibre. Iniciativa per Catalunya Verds dona suport a les iniciatives legislatives populars contra els desnonaments i la pobresa energètica. La formació política espera superar les 50.000 signatures necessàries i vetllarà per la tramitació de la ILP en el Parlament. A Catalunya es fan 43 desnonaments al dia i la pobresa energètica afecta ja el 10% de la població. Iniciativa per Catalunya Verds dona suport a la iniciativa legislativa popular contra la pobresa energètica, que en aquest ple de febrer presentarà la plataforma d'afectats per la hipoteca, entre d'altres entitats. Iceverds, que espera superar les 50.000 signatures necessàries, vetllarà per la tramitació de la ILP en el Parlament. No seria la primera vegada que s'aprova una resolució d'aquestes característiques o que s'han pres mesures específiques i concretes des del nostre Ajuntament i a la ciutat, doncs justament contra la pobresa energètica, contra els desnonaments. Un cop arribi, perquè recollirem les signatures, perquè sabem doncs, que la campanya doncs, està funcionant molt bé, que hi ha molta gent que està participant i que s'estan recollint moltes signatures i que aconseguirem, jo crec que, superar la demanda mínima. Després el nostre compromís, evidentment, com a organització, com a iniciativa al Parlament, doncs, per exigir que aquesta es debateixi, que s'apliqui i que es posi en marxa. L'Observatori de Drets Socials i Econòmics, l'Aliança contra la Pobresa Energètica i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca calculen que a l'abril el Parlament de Catalunya podria debatre la ILP que faci front a l'emergència d'habitatge i a la pobresa energètica. A Terrassa hi ha 10 punts fix de recollida de signatures que apareixen en una web on hi ha tots els punts a Catalunya. A Catalunya es produeixen 43 desnonaments al dia i es calcula que la pobresa energètica afecta el 10% de la població.
Convergència i Unió denuncia una alarmant situació pel que fa al nombre d'aturats a Terrassa. A través de Samper Terrassa, la candidatura de suport a Miquel Samper com a alcaldable, els nacionalistes avisen que Terrassa és el principal municipi de la comarca afectat per la desocupació, amb un 18,85% d'aturats. Aquesta xifra és superior a la mitjana del Vallès Occidental, que se situa en 15,97%. A més, Samper Terrassa recorda que la diferència amb la ciutat veïna de Sabadell és de 4 punts. Per a Convergència i Unió, aquesta situació és una vergonya i en culpa, segons diu, l'atonia del govern municipal. Els nacionalistes creuen que és urgent un canvi en la gestió econòmica de l'Ajuntament i Samper es compromet a impulsar un pla estratègic en aquest àmbit si surt escollit alcalde. Us parlem ara d'un treball compartit per avançar en la investigació de la legionel·la i que es desenvolupa al vapor universitari. Es parteix de la base que actualment existeix una problemàtica amb els brots i el seu control i no sabem com prevenir la malaltia de la legionel·losi ni com avaluar el seu risc. Experts en legionel·la i qualitat ambiental de diferents àmbits i provenients d'arreu del país participen aquest dimecres i dijous en el 6è Congrés Nacional sobre aquesta matèria que cada 2 anys se celebra a Terrassa. Es parteix de la base que cal més coneixement i més investigació sobre la matèria perquè actualment existeix una problemàtica amb els brots i el seu control i no sabem com prevenir la malaltia de la legionel·losi ni com avaluar el seu risc. Tothom coincideix que per avançar el més important és el treball compartit. La preparación de nuevos medios de cultivo, las nuevas técnicas diagnósticas, el diseño de nuevos desinfectantes para las instalaciones, la experiencia acumulada, muy importante, en los brotes epidémicos y la evaluación e inspección de las instalaciones susceptibles de transmitir la legionela son instrumentos que permiten avanzar en el conocimiento de los mecanismos de supervivencia y transmisión de esta bacteria y, a la vez, elevar el nivel de protección de salud de la población. L'acte està organitzat pel Centre de Recerca en Seguretat i Control Alimentari, ubicat a Terrassa, i que a través del Departament d'Enginyeria Química de l'UPC està incorporat a la xarxa de centres de suport a la innovació tecnològica de la Generalitat des del 2003. El ámbito de la salud en nuestros estudios cada vez es más importante y tiene mayor presencia. Pero es que al margen de lo que es específicamente esos estudios de salud o vinculados a la salud, hay otros estudios que hibridan distintas tecnologías. Y este es el caso del CRESCA, que dirige el profesor García Rorik. Desde hace años ellos trabajan hibridando la ingeniería, él es ingeniero químico de profesión y de formación, con el ámbito de la salud. Y creo que esos son aquellos campos que todos hemos de buscar. Multidisciplinariedad. Aquest espai de debat aborda durant 2 dies aspectes com la legislació actual i la gestió de l'administració, a més dels serveis de prevenció i control, els mètodes de detecció, anàlisi i diagnòstic i els tractaments a realitzar. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, el NACTEC, ha organitzat aquest dimarts una jornada tècnica sobre la il·lustració com a forma de difusió del patrimoni. La sessió, de 3 hores de durada, ha tingut com a objectiu fer una posada al dia de les possibilitats que dona el recurs de la il·lustració en la difusió del patrimoni cultural. També per presentar el recull de treballs il·lustrats sobre els museus i centres patrimonials del sistema territorial del NACTEC. I, finalment, per posar en valor la tasca professional de l'il·lustrador Jordi Vallonga. La jornada s'obria amb la presentació de la publicació Temps Moderns, Patrimoni de la Societat Industrial de Catalunya. La sessió s'ha adreçat a docents, museòlegs, divulgadors, il·lustradors, dissenyadors i persones interessades en el coneixement, la recerca i la difusió de la nostra patrimoni cultural i natural. La Federació Catalana atura el futbol aquest cap de setmana com a mesura de protesta. L'aturada afectarà els partits de la tercera divisió, la Lliga Nacional Juvenil i els amistosos i els suspesos que s'havien fixat pel 14 i 15 de febrer. L'acció és contra la persecució fiscal al futbol modest per part del govern central. El futbol i el futbol sala català s'aturen aquest cap de setmana. Tradicionalment, per aquestes dates, diada de Carnestoltes, no hi ha futbol ni en categories amateurs ni el futbol base i s'aprofita per recuperar aquells partits que s'han suspès. Però la Federació Catalana ha dit prou i ha convocat una vaga que afectarà la tercera divisió, la Lliga Nacional Juvenil i els amistosos que estaven previstos. L'aturada és contra la persecució fiscal que viu el futbol modest per part del govern central,
on es demana que es doni d'alta a la Seguretat Social totes les persones que reben alguna remuneració econòmica, per petita que aquesta sigui. Després de tot aquest temps i amb ànim negociador, ens trobem que l'esport català continua ofegant-se en una normativa confusa, d'impossible compliment, on no es té en consideració el caràcter majoritàriament voluntari i altruista de la dedicació, implicació de les persones que en ell estan dia a dia. La Federació Catalana de Futbol, doncs, segueix els passos de la Federació Asturiana, la primera en convocar una vaga. L'extremenya també ho farà aquest cap de setmana i d'altres, com la valenciana, tenen intenció de fer el mateix. La petició de les federacions territorials és fer una regularització pròpia de l'esport aficionat. Tots volem estar en un estat legal i regular, però les coses es poden fer bé, es poden fer en consens, es poden fer amb un calendari i ficar les vies possibles perquè busquem fórmules òptimes que existeixen a Europa que es puguin aplicar aquí. I certament tenim moltes normativa en aquesta línia que es podria ser aplicable aquí i que podríem trobar solucions clares i reals de poder legalitzar i ficar en ordre tot el sistema esportiu. Però això, si no hi ha consens i no hi ha ganes de trobar voluntat amb el sector, difícilment ho trobarem. El 19 de febrer, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya ha convocat totes les federacions a pactar un full de ruta conjunt contra els greuges que pateix l'esport català. Si aquesta normativa no som capaços d'aturar-la, en un període d'aproximadament 2 anys, el 50% dels clubs catalans, dels 14.000 clubs censats que tenim, doncs desapareixeran, no? Ens plantejarem aquesta proposta del dia 19, que si es planteja una vaga, doncs secundar-la, o no, però és que tampoc depèn de mi. Això ho hem de passar-ho com a mínim com a junta directiva. Aquesta vaga del futbol català tindrà vigència fins al mes de juny, a través d'un minut d'aturada durant la resta de les competicions federatives. Tot i que l'aturada s'ha fet en un cap de setmana de descans, el futbol agarenc queda afectat amb el Terrassa-Cerdanyola, que estava previst per diumenge a les 5 de la tarda. Si la vaga tira endavant, doncs, els dos clubs hauran de buscar una data alternativa abans que acabi la lliga regular. Per aquest dissabte, la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa també havia organitzat la 5a edició del torneig a la vi Manolo Guerrero, amb la participació de diferents clubs de Catalunya. De fet, avui s'havia previst la presentació del torneig que ha quedat suspès, així com la competició a l'espera de trobar-ne noves dates. Diumenge es va disputar a Terrassa la Copa Catalana Absoluta de Clubs de Natació de Primera Divisió, amb la participació dels 10 millors clubs de Catalunya. El Club Natació Terrassa va fer un gran paper i va finalitzar segon, només superat pel Sant Andreu. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa van acollir passat diumenge la Copa Catalana Absoluta de Clubs de Natació de Primera Divisió, que va plegar els 10 millors clubs de Catalunya. L'equip agarenc va acumular un total d'11 victòries, 7 d'elles en proves individuals. Carla Campo i Elisabet Arpal van assolir 2 cadascuna. Campo als 100 i 200 metres papallona, mentre que Arpal va imposar-se en els 200 i 400 metres estils. Els altres 3 triomfs van ser per a Juan Francisco Segura i Carmen Herrero als 100 lliures masculins i femenins, respectivament, i per a Héctor Montiagudo als 100 braça. En les proves de relleu, el Club Natació Terrassa va sumar 4 primeres posicions. Tant en categoria masculina com en femenina, l'equip anfitrió va guanyar els 4 per 50 metres estils i els 4 per 50 metres lliures. Amb aquests resultats, el Natació va finalitzar en segona posició a la classificació general amb un total de 1.423 punts, només superat pel Club Natació Sant Andreu, que en va sumar 1.447. El tercer classificat del podi va ser el Club Esportiu Mediterrani. Per categories, el Natació es va imposar en la classificació femenina seguit del Club Natació Sabadell i del Club Natació Sant Andreu. En la masculina, el conjunt terrassenc va ocupar el tercer esglaó del podi per darrere del Sant Andreu i del Mediterrani. No deixem la natació. Sarai Gascón va aconseguir 4 medalles d'or al Campionat de Catalunya de Natació Adaptada que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. La nedadora del Natació Terrassa, que va ser nomenada millor nedadora de l'esdeveniment, no va tenir problemes per fer-se amb la victòria en les 4 proves en les que va participar. Així doncs, la garenca va finalitzar primera als 50 i 100 metres papallona i als 50 i 100 metres braça. L'altre representant del Club Natació Terrassa en aquesta competició, Pau González, de només 16 anys, va nedar 2 proves en el seu debut en un campionat de Catalunya. No va figurar en cap categoria i no va aparèixer en les classificacions finals, ja que encara no té classificació mèdica.
Un clar exemple, doncs, de l'esperit de superació d'aquests esportistes. Mina, Aigües de Terrassa i Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa han signat aquest dimarts un conveni de col·laboració. L'acord aplega dues edicions, les número 34 i 35 d'aquest festival de jazz de reconegut prestigi a Catalunya i també a la resta de l'Estat, que constitueix un dels signes d'identitat de la nostra ciutat. Des de la primera de les edicions, l'any 1982, Mina Aigües de Terrassa ha participat de manera continuada en el sosteniment econòmic del Festival de Jazz de Terrassa. Des de l'entitat de Mina es considera que aquesta activitat cultural és una de les icones de més àmplia divulgació de la ciutat. Enguany també s'incrementa l'aportació econòmica alhora que la companyia serà present en el pícnic jazz amb un estant informatiu, els Jocs de l'Aigua i altres activitats divulgatives. Josep Lluís Armenter, director general de Mina Aigües de Terrassa, i Josep Casajoana, president d'Amics de les Arts, han estat els encarregats de signar el conveni. La sala d'actes del Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda una xerrada col·loqui amb la presentació del llibre El abogado de la mediación. L'acte ha comptat amb la presència dels seus autors, Juan Francisco López i Paqui Soriano, tots dos advocats i mediadors. El llibre està editat per l'Institut de Mediació Fortalezas. És una breu guia de les principals característiques d'aquesta pràctica de resolució de conflictes no adversarials que tracta de l'exercici professional de la mediació i la convivència amb els operadors jurídics. Els autors de El abogado de la mediación parlen sobre el concepte del diàleg i la solució pacífica dels conflictes en els espais judicials i extrajudicials, casuístiques i marcs teòrics. Tot plegat acompanyat d'anècdotes reals i de situacions hipotètiques en les que els juristes poden trobar-se. I hem de seguir parlant de més presentacions de llibres. L'Ateneu Terrassenc, del Passeig del Vapor Gran, ha estat l'escenari aquest dimarts a la tarda de la presentació del llibre Dones creadores. L'activitat ha comptat amb la participació de la seva autora, Montse Cuní, i amb la col·laboració poètica de Dolors Cuní. Dones creadores ens apropa al món de les dones artistes. L'autora, artista també, ha fet una petita selecció de dones creadores que han captat tota la seva atenció i li han transmès sensacions. El llapis i el paper han estat companys en la vida de Montse Cuní, nascuda a Barcelona ara fa 69 anys. De fet, és el primer llibre que escriu, doncs fins ara sempre s'havia dedicat a la pintura amb diverses exposicions, tant individuals com col·lectives d'arreu de Catalunya i d'Espanya. I continuen les visites d'algunes de les escoles de la ciutat a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Aquest dimarts els ha tocat el torn als alumnes de cinquè de primària de l'escola Francesc Aldea, que han pogut trepitjar el plató i veure la realització d'un programa de ràdio. La visita els ajuda a conèixer de primera mà el funcionament intern de la ràdio i la televisió municipals. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció. Poden continuar atents a l'actualitat a la ràdio municipal, per Canal Terrassa i també per internet. Bona tarda. Amb silenci verge, amb crits hereus del vespre. A l'hora del capvespre, en camps oberts somiats, seguim trencant silenci, amb crits hereus d'un dia llarg.